Sí, bueno, quan dissenyem el pla de màrqueting turístic cada any, dos dels productes estrella i els productes que estem treballant més en fires són tant el turisme deportiu com el turisme de càmping. I per això, durant aquest cap de setmana estarem en Irlanda i estarem en Bèlgica per promocionar pues, el turisme deportiu i el turisme de càmpings, que són dos subproductes que estan més desestacionalitzats. Això significa que es poden treballar tot l'any. I avui en dia els càmpings de la província de Castelló durant tot l'any tenen una gran ocupació i el turisme esportiu permet durant tot l'any també tindre turisme i no només en l'estiu, que és el que es pretén des del patronat de turisme junt amb els empresaris del sector. Sí, perquè la volta ciclista significa dues coses molt importants. Una, que durant aquests dies la província de Castelló, la seva ocupació tindrà un increment considerable en pernoctacions, i l'altra, que és un trampolín també de promoció turística de cara pues, al turisme esportiu, perquè la carrera transcorreix per llocs inèdits que després pues, a bon segur molts corredors ja no professionals sinó amateurs podran vindre a gaudir de lo que són les muntanyes de la província de Castelló, que donen peu a que molts cicloturistes vinguin també durant l'any a practicar l'esport.